Ja fa anys que a Granollers existeix una taula d'igualtat que treballa per evitar el masclisme en totes les seves formes. A més, l'Ajuntament també disposa d'un servei d'atenció a dones que pateixen violència de gènere, un servei que el 2014 va atendre prop de 200 persones. La mateixa regidora d'Igualtat admet que en els últims mesos s'ha incrementat el nombre de visites d'aquest servei, que ara treballa amb més volum d'usuàries. En comptes de donar hora d'aquí a dues setmanes, potser en alguns casos donem hora d'aquí a un mes. Però sempre, sempre, sempre atenem a les, a les dones que venen en primera instància, sempre es fa un seguiment, se les acompanya en tot el seu procés, sempre que elles vulguin, passen a la psicòloga i la psicòloga sempre les atén. El servei compta amb una treballadora social i una psicòloga, a més d'una educadora i un agent d'igualtat que es dediquen a la prevenció. Fins i tot es fan teràpies grupals entre les usuàries del servei amb un objectiu ben clar. Atendre la persona, empoderar-la i que ella eh, vagi fent tot el, tot el procés. Si decideix que ha de denunciar, ho fa ella perquè vol, si decideix que s'ha de separar d'aquella persona, ho fa ella perquè, perquè ella vol. Nosaltres estem aquí per atendre-les, acompanyar-les i empoderar-les perquè puguin sortir-se de, del cercle en el que estan posades. El servei forma part del Centre d'Informació i Recursos per a les Dones de Granollers que aglutina totes les problemàtiques de gènere de la ciutat.